Fa més de dues dècades que per Sant Josep, Sant Jaume de Llierca s'omple de puntaires, puntaires del poble, de l'àrea de Barcelona, però també de la Catalunya Nord i d'arreu de la província de Girona. Soc de Roses, hem vingut aquí amb les meves companyes, totes de Roses, i bueno, acostumem a anar a les trobades que ens queden així a la vora. Vaig deixar-ho durant uns anys i ara farà un parell d'anys o tres que ho he tornat a reprendre i la veritat que m'encanta, que m'ho passo superbé i és molt entretingut. Quin és el secret? Paciència, perquè això necessites molta, molta paciència perquè és lent, és lent. Llavors, doncs, és qüestió de no tenir presses, d'anar a poc a poc i d'anar fent. Més de dues dècades de trobada per un poble, Sant Jaume, que continua volent posar en valor el seu passat tèxtil. És de les importants que es fa a Catalunya, la trobada de puntaires el dia d'avui aquí a Sant Josep, és de les més importants, primer per la quantitat de persones que es desplacen i segona per els anys que fa que mantenim aquesta fira, perquè portem ja 22 anys fent aquesta trobada de puntaires i és realment molt, molt important. Per sort el temps va respectar durant el matí, fins i tot es va poder gaudir del sol i unes temperatures pròpies de la primavera. Com ja és tradició, Sant Jaume es va omplir per la fira també de parades d'artesania i de cotxes antics.